Murprotec, empresa número 1 a Espanya i en Europa en eliminació definitiva d'humitats, patrocina l'oratge. Tenim per davant 36, 48 hores on pense, m'agradaria pensar que la pluja, la inestabilitat seran els protagonistes. Tenim una borrasca que ha entrat pel sud-oest de la península i ha deixat precipitacions en punts d'Andalusia a la zona centre-peninsular i dependrà de la seva ubicació, de la seva trajectòria definitiva que tinga més o menys incidència així a la Comunitat Valenciana. En principi, està previst que comenci a ploure a la meitat nord de la comunitat, des de la ciutat de València fins al nord de Castelló. De fet, este matí ja hem tingut algunes precipitacions. És que aquesta zona, el vent bufa d'origen marítim, aporta humitat des de la mar. En canvi, des de València fins al sud d'Alacant, el vent és més terral. Té recorregut sobre la terra, no té tanta humitat i per tant és més difícil que puguen registrar-se precipitacions d'entitat, almenys fins a mitja vesprada. A partir d'aquest moment canviarà la situació meteorològica perquè hem passat de tindre un avís meteorològic per vents de ponent, que hem hagut de suportar els últims dies, a tindre a partir d'avui un avís meteorològic per vents de gregal, que són els que aporten humitat, els que solen deixar precipitacions més importants, sobretot en zones del sud de València i del nord d'Alacant, en comarques com la Safor, la Marina, la part més oriental del Collà o també del Comtat. Per això serà esta nit, perquè de moment i fins a mitja vesprada les pluges seran localment moderades. Esperem al litoral i prelitoral de Castelló. A Benicàssim, per exemple, es preguntaven que tenen les paelles. Una concentració de vora 30.000 persones i estan patint per la pluja. No hi ha mal que per bé no vinga, perquè fa molta falta que ploga i potser llança a perdre esta activitat, però la pluja, donada la situació que estem patint de sequera sempre serà benvinguda. A partir de la vesprada, el vent es fa més general d'origen marítim. Fins i tot s'intensifica aquest vent de gregal que pot donar ràfegues de fins a 70-80 km per hora al litoral de Castelló i de València. Ahir tenim avís taronja i al litoral del sud d'Alacant avís groc amb ràfegues de vent les més fortes entre 50 i 60 km per hora i ones de fins a 3 metres d'alçada. Serà esta nit quan la situació s'inestabilitza. Insistim, la borrasca sembla que este migdia vindrà a situar-se just a la vertical de la Comunitat Valenciana i això farà que el vent siga humit a la meitat nord i de ponent a la meitat sud. Però esta nit, quan la borrasca es desplaci cap a les Balears, donarà gregal a tot el territori i les pluges podran fer-se generals. A més, coincidirà amb un descens tèrmic. En el mapa de temperatures, a 1.500 metres d'altura, podem veure com es despenja l'aire fred des del nord de la península. Esta nit afectarà les zones més interiors de la comunitat i pensem que farà que la cota de neu vingui a situar-se al voltant de 1.000 metres, però podria baixar fins als 800-900 metres. I deixar una nevadeta, fins i tot, fins a 10 centímetres de neu en algunes zones de l'interior nord de Castelló, interior i nord de València. Això sí, les pluges podran ser localment moderades, persistents, en punts de la costa, sobretot del centre-sud de València i del nord d'Alacant. La pregunta és, durarà molt la precipitació? S'acompanyarà també durant el cap de setmana? Sembla que ràpidament passarà de llarg. Té una evolució molt ràpida perquè comprovem com dissabte, en primer lloc, l'aire fred es desplaça ràpidament cap a les Balears. Per tant, deixarà de nevar més o menys durant la matinada. Al voltant de les 5 o les 6 del matí ja notarem com les temperatures volen començar a pujar. I la borrasca té tendència a desplaçar-se cap al centre del Mediterrani. Pot ser la cueta del front que acompanya aquesta borrasca afecte fins a mig matí la meitat sud de la comunitat. I això fa pensar que les pluges encara podrien tindre continuïtat fins a mig matí de dissabte, perquè al nord bufaria mestral. Allí escamparan ràpidament els núvols i potser dissabte de matí puguem anar a veure la neu a les muntanyes de Castelló, sempre amb molta precaució, amb molta prudència, perquè en algunes zones podria gelar, sobretot en les zones d'Úmbria. En canvi, a la meitat sud de la comunitat, a tota la zona de litoral i peritoral de València, del sud de València i d'Alacant, encara podrien tindre pluges fins a migdia. De vesprada també escamparà. Ara bé, demà dissabte l'ambient serà fresquet. Caldrà abrigar-se una miqueta perquè les temperatures, tant les nocturnes com les diurnes, tendiran a baixar. I de cara a diumenge, de cara a següents dies, torna l'anticicló, torna l'estabilitat. Diumenge, amb temperatures baixes per la nit, amb gelades en zones de l'interior, i temperatures suaus, agradables al centre del dia, amb vents fluixos, una miqueta de mestral al nord, però en principi vents fluixos. Dilluns podria deixar-se sentir una miqueta el vent de ponent i fer pujar les temperatures un dia que serà clar i assolellat per començar la setmana. I sembla
que l'anticicló anirà consolidant-se durant tota la setmana i cada dia tindrem temperatures més altes. Les nits, potser de dilluns, dimarts i dimecres, siguin fresquetes, però a partir de dimecres, especialment al centre del dia, hi haurà observatoris de les comarques més centrals de la comunitat que podran tocar els 23, 24, fins i tot els 25 graus. Per tant, jo personalment tinc moltes ganes que acabi el cap de setmana per fer balanç de les pluges que puguin registrar-se avui i fins a migdia de dissabte. I avui, per últim, vull mostrar-los imatges que són una bona mostra de l'oratge que estem tenint aquest hivern. Vegem, este ametler en flor. Ens arriba des de la costera esta gravació de Vicent Úbeda, de la zona de Fontanars dels Alforins, ha florit abans d'hora. És normal que a final de gener, principi de febrer, comencen a florir els ametlers, però enguany ho han fet prou abans del que és normal. I es comentava també que les abelles tenen molt de treball. Només acostar-se a l'ametler s'escoltava perfectament com hi havia un fum d'abelles al voltant de l'ametler. I també, aquestes imatges, en aquest cas, són de la Serra Calderona, a la comarca del Camp de Túria, a la població de Serra. Veiem, aquesta serp, en condicions normals, aquesta serp hauria d'estar hivernant. Però vegin, enguany, les altes temperatures fa que estiga buscant menjar. I ara ja per últim, ens deixem amb algunes fotografies de les últimes hores.